4 informes i a tots 4 hi surt la mateixa frase. No hi ha control suficient. Ho diu la Sindicatura de Comptes i el govern rep de valent. Hi ha molts incompliments, però alguns fan més mal que altres, com el que diu que Catalunya s'ha quedat amb la meitat dels helicòpters de rescat que necessita. Soc en Xavi Martín i fa més de 10 anys que ajudo a persones com tu a no regalar-li diners a l'administració. Avui parlaré en profunditat de 4 casos i d'altres de forma més resumida, però anem a pams. Tot això és de fa uns dies i no ha tingut una gran transcendència als mitjans oficials. S'ha dit, però no s'ha destacat gaire. Una cosa així com el que ha passat amb el cas de la Dgaia, però això ja és un altre tema. Es paguen uns impostos molt elevats, es gestiona malament i els serveis estan col·lapsats. Aquests informes, aquests incompliments, són una conseqüència més de la burocràcia que ofega els catalans. Catalunya necessita 4 helicòpters medicalitzats pels rescats. Han de ser a 4 bases: Sabadell, Girona, Tremp i Móra d'Ebre. Operatius les 24 hores. L'any 2022 s'adjudica aquest contracte a l'empresa Alliance Helicopter Global Services. El valor estimat són més de 46,5 milions d'euros. Però alerta perquè això ja ve de lluny. Estem parlant que l'any 2022, quan es va adjudicar aquest contracte, la mateixa Sindicatura de Comptes ja va advertir d'aquesta empresa. En aquell informe van ser molt clars, hi havia dubtes de la seva viabilitat econòmica i la Sindicatura de Comptes no s'equivocava amb el que finalment ha acabat passant. La cosa ja va començar malament. Fet els anys 2022 i 2023 es van fer un total de 178.000 euros en penalitzacions per l'empresa. Entremig de tot això, diverses inspeccions detecten molts errors i no es va penalitzar. És el 2025 que tot ja s'acaba de descontrolar i la mateixa empresa reconeix en unes al·legacions que té problemes, però qui ho acaba pagant és el ciutadà amb aquesta falta de servei. No és fins al maig de 2025 que rescindeixen 2 d'aquestes bases, la de Tremp i la de Sabadell. Això suposa més del 55% del total del contracte. A l'octubre de 2025 es confisquen gairebé 2 milions d'euros de la garantia que l'empresa havia dipositat, però encara falten més de 2 milions d'euros més per recuperar. Al gener d'aquest mateix any, de 2026, és quan ja la situació esdevé insostenible i es rescindeix totalment el contracte. El resultat de tot això és que en tots aquests anys s'ha passat de 4 helicòpters a 2, tenint en compte que la població, a més, ha anat augmentant. Algunes penalitzacions, alguns controls, però res efectiu. Durant anys aquesta empresa ha estat treballant, durant anys ho ha estat fent tenint en compte l'informe de 2022 de la Sindicatura de Comptes que ja advertia que això podria passar, ha acabat passant i ningú ha dimitit. Si això penses que només passa amb aquest tipus d'infraestructures més grosses, més visibles, no és així. Un altre dels incompliments, potser menor però que també s'ha detectat en aquests informes, té a veure amb una de les delegacions a l'exterior de la Generalitat. En una d'elles es va facturar un pàrquing com si fos un lloguer d'un pis, en una altra, durant uns quants mesos, es va estar pagant el lloguer 2 vegades sense que ningú se n'assabentés, i amb un delegat va haver-hi uns problemes un cop ja va estar cessat amb els vols. Aquest cas dels helicòpters, o aquest més petit que t'acabo d'explicar de les delegacions del govern, són només 2 dels incompliments que ha detectat la Sindicatura de Comptes. Però n'hi ha molts més, i això que només són 4 informes, no afecta a totes les conselleries de la Generalitat. Al final del vídeo et diré quants n'hi ha en concret. Mentrestant, deixa'm a comentaris quants et penses que n'hi ha. El CatSalut va licitar amb tota la maquinària de contractació pública unes assegurances per valor de 154 milions d'euros. Pot semblar molt, però en aquests àmbits en què es mou tot això, és una xifra més o menys normal. Repeteixo, el problema no és tant això, sinó el que t'explico a continuació. El contracte cobreix la responsabilitat civil de tots els metges del sector públic, fins aquí perfecte, però també d'aquells que desenvolupen una activitat privada en el moment en què no estan atenent cap pacient al sector públic. El repartiment ve d'un conveni de l'any 1988. El CatSalut paga el 63% i el Col·legi de Metges el 37% restant.
Però la sindicatura hi té molt a dir i diu que no s'ha ajustat mai aquest percentatge a la sinistralitat real. I la frase és clara: aquest conveni no s'ajusta a dret. I també ha constatat que ningú és capaç d'aclarir quan un cas concret d'un metge forma part de l'activitat pública o de la seva activitat privada. Aquí es veu que hi ha una comissió, en aquest cas només es diu comissió, però ja sabem que hi ha comissions, taules de diàlegs, i ara també tenen noms compostos: comissió interdepartamental, taula de diàleg, mesa de negociació, i una altra que ara està molt de moda, el comitè d'experts. Doncs amb tots aquests organismes que hi ha, en aquest cas es veu que era una comissió, en tots aquests anys s'ha reunit una sola vegada. El tercer que veurem té a veure amb els menjadors escolars, un tema que ja fa molts anys que hi ha dubtes. Però abans em vull aturar un moment en un cas que, tot i ser menor, no deixa de tenir importància. El Servei de Veterinaris que inspeccionen escorxadors fa 4 anys que s'està contractant de forma urgent. Una urgència és això, una urgència. No engloba 4 anys en què no s'hagi pogut fer les coses ben fetes, i això és el que diu la Sindicatura de Comptes. Com pots comprovar, cada cop les coses funcionen pitjor. Hi ha una major desidi de l'administració i la burocràcia ens continua ofegant. Qui ho acaba pagant és el ciutadà. A la newsletter d'Antiburocràcia Catalunya en parlo a diari. Cada dia un mail que t'estalvia una consulta. Al comentari fixat d'aquest vídeo i a la descripció t'explico com apuntar-t'hi. És gratuïta. Gairebé 300.000 nens dinen cada dia en un menjador escolar a Catalunya. És una xifra que ha anat en augment en els darrers anys. I aquí hi ha moltes empreses darrere que estan obtenint un gran benefici. És el departament qui té la responsabilitat directa dels centres, però en un d'aquests informes de la Sindicatura de Comptes s'ha arribat a la conclusió que el 96% dels centres estan contractant aquest servei sense tenir present la llei de contractes públics. Aquí la Sindicatura de Comptes també és molt clara. Nul·litat de ple dret, però els contractes segueixen. El preu que paga cada família es calcula amb un estudi que es va fer l'any 2012, per una banda, i també amb un informe que l'any 2017 va fer la pròpia patronal del servei. Tot això acaba implicant que en el 92% dels centres no rurals totes aquestes grans empreses estan obtenint un marge superior. Són 17 les empreses que controlen més del 50% d'aquests contractes. El 79% dels contractes amb la mateixa empresa des de fa més de 10 anys mai han vist un cas de competència real. Què vol dir tot això? Que hi ha tota una sèrie d'empreses que estan acaparant aquest servei. De fet, recordem, fa uns anys va sortir el cas d'una associació de famílies que eren ells mateixos els que prestaven aquest servei, fent uns menús més saludables, més casolans, els nens estaven encantats, les famílies estaven encantades i van tenir problemes. A més, també la sindicatura ha detectat alguns contractes signats entre les associacions de famílies i aquestes empreses on ja es veu clarament que aquestes empreses han aprofitat per posar algunes clàusules tenint en compte que normalment les associacions de famílies tenen poc assessorament legal en aquests temes. I per rematar-ho, també la sindicatura ha detectat que s'han pagat fins a 300 euros per centre a consells comarcals per fer una sèrie de supervisions i el resultat quin ha estat? Que tot això no s'ha fet. I si penses que això és fort, el següent cas no parla de menjar, que ja és un tema prou important, sinó que parla d'un tema encara més sensible com és el de les persones que dormen al carrer. El 2022, amb el govern anterior de la Generalitat, es prometen 300 habitatges per treure persones que estan al carrer per poder-les posar en aquests habitatges i tinguin una vida digna. D'aquests 300, entre 2022 i 2025, només se n'han aconseguit 22. Això és com aquestes famoses promeses, que ara aquí ja sí que era el govern actual, que va dir que faria 50.000 pisos que no s'han vist per enlloc. I llegeixo textualment una de les frases d'aquest informe. Es desconeix amb exactitud quin increment de places ha suposat. És a dir, tot aquest pla, ni el mateix govern sap aquests diners públics quins resultats han donat. Hi ha municipis que reben diners específics per un pla que es diu Housing First i que reporten poques o fins i tot cap persona ateses amb aquests recursos. Els diners flueixen i no se sap a què es destinen.
I una vegada més, tots aquests òrgans, aquestes comissions, aquestes taules, tots aquests noms macos que els agrada posar, aquests eufemismes, ha tornat a fallar i l'informe així ho constata. Tot aquest seguiment i totes aquestes reunions han estat poc operatives i en molts casos ni tan sols s'ha complert el calendari de reunions. Massa feina deuen tenir. Amb aquestes dades no hi ha opcions ni a fer càlculs i així ho estableix la sindicatura. Al principi d'aquest vídeo t'he preguntat quants incompliments creus que n'hi havia. Doncs aquest és el resultat. Se n'han detectat un total de 79. Només en aquests últims 4 informes, que repeteixo, no afecta a totes les conselleries de la Generalitat. Si agaféssim més informes, o com d'altres que en vindran en un futur, la situació de ben segur serà molt pitjor. Però bé, no tot han de ser males notícies. Hi ha administracions que sí que fan les coses bé. Al vídeo que et deixo en pantalla t'explico quina és la darrera mesura que ha pres l'Ajuntament d'Olot a favor del català. Una mesura que molts ajuntaments i administracions en general haurien de copiar. T'espero allà.